Benvingudes, benvinguts al programa Arxiu TV. Ja saben que fa 40 anys que hi ha Televisió Mataró, per tant, tenim un immens arxiu audiovisual amb milers de notícies a les nostres cintes de vídeo. Comencem avui recuperant una notícia de l'any 2005, la que feia referència a l'inici del curs escolar 2005-2006. Fa 19 anys passava un efecte invers a l'actual. Ara, a vegades, les escoles tenen una espasa de Damocles a l'inici del curs per si es tancarà o no alguna de les seves línies perquè hi ha una davallada demogràfica. En canvi, fa 19 anys enrere hi havia un boom de natalitat, encara no havia petat la bombolla immobiliària, no havia començat la crisi i hi havia, com dèiem, aquesta bombolla també des del punt de vista demogràfic. Què passava? Doncs que faltaven escoles. I com que faltaven escoles, algunes aules estaven massificades. La Generalitat deia que no era veritat, que les aules doncs, estaven prou dimensionades. En canvi, l'Ajuntament de Mataró deia que hi havia un 30% de més alumnes a les aules del que tocaria. Els sindicats elevaven la xifra fins al 50%. Amb tot això, a l'inici del curs doncs, es presentava amb aquesta notícia d'aquest ball de xifres. Si l'Ajuntament de Mataró ha desautoritzat la Conselleria d'Educació dient que hi ha un 30% de massificació, el sindicat USTEC ha anat més enllà. Segons el sindicat dels mestres, la massificació arriba a prop del 50% en els centres educatius del Maresme. Diuen que, a banda de la qualitat de l'ensenyament, la situació és alarmant perquè tota la immigració de la matrícula viva anirà a parar als centres que no superen la ràtio i això farà perillar la cohesió social. Barracons. N'hi ha al Parc Central de Mataró i aquest no és un cas aïllat a la comarca del Maresme. El sindicat de mestres USTEC titlla d'irresponsable i de mentidera a la consellera d'Educació Marta Cid per haver negat la massificació dels centres educatius a Catalunya. El sindicat fins i tot va més enllà que l'Ajuntament de Mataró, que ahir va reconèixer un 30% de massificació. Segons l'USTEC, l'excedent d'alumnes és d'entre el 40 i el 50% a l'ensenyament obligatori. Aquesta tendència, diuen, pot convertir els centres en places disponibles en guetos que acullin tota la matrícula viva, que l'any passat a Mataró va ser de 300 estudiants immigrants. Això, l'única cosa que afavoreix és que aquells centres que tenen vacants per circumstàncies X, que pot ser doncs, perquè són centres que estan ubicats ja en barris, doncs, diguem-ne, prou marcats no? a nivell d'immigració, o bé perquè són centres de nova creació, doncs, hagin d'absorbir tots els alumnes que van arribant amb matrícula viva al llarg del curs escolar. I això vol dir la creació de grups sencers o gairebé sencers amb composició doncs, altíssima, per no dir exclusiva, d'immigrants. Ara parlàvem d'una notícia de fa 19 anys enrere. Recularem bastant més. Anirem fins a 33 anys enrere, a l'any 1991, perquè a la vigília de la Diada de l'11 de setembre, les càmeres de la Televisió de Mataró van sortir al carrer per fer una enquesta. Es preguntava als veïns i veïnes de la ciutat, de diversos barris, què en pensaven sobre la independència de Catalunya, si consideraven que s'havia de treballar per aconseguir-la o ja estàvem bé com estàvem. Les respostes eren bastant, com ho diríem? Si féssim cas a l'enquesta, la gran majoria era partidària de mantenir-nos tal i com estem. Res d'independència. Televisió de Mataró han sortit avui al carrer per conèixer l'opinió de la gent sobre la següent pregunta. Aprofitaria vostè la Diada de Catalunya per reivindicar la independència? Això és el que han contestat els veïns de Rocafonda, Cirera i Mataró Centre. L'autonomia i tot això, bueno, però tant com la independència, no. Home, sí, crec que jo em fa la feta que sí. Crec que sí. Per què? No sé com explicar-me'n. Me va a preguntar a mi cosas que yo no entiendo, pero nada, ¿eh? Me parece muy bien que Cataluña tenga su día, igual que Aragón. Me parece muy bien, pero lo de la independencia, no. ¿Por qué? Porque estoy en contra de la independencia de Cataluña. ¿Y tú qué es lo que piensas? Lo mismo. Es que no tiene sentido ahora buscar la independencia cuando ya llevan 500 años así, unidos y todo. Bueno, porque se supone que es el día de Cataluña, ¿no? Y sería un día bueno para eso. No estic d'acord amb la independència de Catalunya, no sé, no. Jo estic bé així com estic. Jo m'havia una
esa federal o así, si me, más que la independencia. És molt bona ocasió i a mi m'agrada molt la diada. I... Yo estoy no exacto, más bien en contra. No, es una fiesta de Cataluña, como puede ser de Andalucía, como puede ser de otro sitio, pero nada más. Es muy maca la festa, però no crec que sigui que ser independent. No soc d'aquí, som castellanoparlant, us podria dir, no? Personalment penso que no, però si la gent que té aquests ideals vol reivindicar-lo, em sembla molt bé. Si m'agrada el de Catalunya, l'independència no sabria què dir. Sempre i quan no es passin amb actes de gamberro, podem dir, llavors sí, no? Però si comencen a destrossar i això, llavors ja no estic d'acord. Jo m'agradaria a Espanya, cada una comunitat autònoma es pogués autofinanciar ella, però totes juntes. Això sí m'agradaria. Tornem a venir una mica més cap aquí, a l'any 2005, fa 19 anys, perquè l'Ajuntament de Mataró, en el ple, feia una requalificació urbanística important que afectava el barri de Cirera. Es va decidir que la zona industrial on hi ha ubicada, per exemple, la fàbrica Abanderado, doncs, es requalifiqués i passés d'industrial a urbanitzable, a residencial. Això permetria la construcció de 600 habitatges, un centre escolar i un equipament sociocultural. Han passat 19 anys. De tot això, només en tenim l'escola, que és veritat que sí que es va fer. En canvi, l'equipament sociocultural encara s'ha de fer i els 600 habitatges també estan pendents. Veurem si es desencalla. La zona és aquesta, com dèiem, del barri de Cirera i, de fet, qualsevol dia, en teoria, haurien de començar les obres, no sabem quan. Cirera tindrà 600 nous habitatges. És el projecte que contempla el govern municipal per la zona compresa entre la Ronda Països Catalans, la carretera de Cirera i la Ronda Frederic Mistral. Ahir el govern va aprovar la requalificació d'aquests solars industrials. El barri de Cirera tindrà 600 habitatges nous. L'Ajuntament vol reurbanitzar la zona compresa entre la Ronda Països Catalans, la carretera de Cirera i la Ronda Frederic Mistral. Els 600 pisos tindran una altura de baix més 5 i baix més 8 i es repartiran en blocs formant illes semitancades alineades al carrer Riera de Cirera. Aquest sector, de 79.287 metres quadrats, que ara és industrial, a més de vivendes, tindrà activitat terciària, 26.000 metres quadrats de zona verda i 10.000 metres quadrats d'equipaments. L'equipament que es proposa és una escola de primària i un equipament sociocultural, que és el que en el plànol s'assenyala en blau. Les zones verdes es repartiran entre el camp del Ronda, el solar de sobre el carrer Càceres i la franja de terreny d'aproximadament 2 hectàrees i de 60 metres d'amplada sobre la carretera de Cirera, en contacte directe amb el barri. La requalificació d'industrial a residencial va ser aprovada ahir al ple només amb els vots del govern. L'oposició va acusar de manca de transparència en temes d'urbanisme al govern. Aquest projecte urbanístic és de moment només un esbós, però permet alliberar el solar de la Ronda Rafael Estrany i la Riera de Valldeix al barri de Rocafonda, en compensació. Un espai llargament reivindicat pels veïns de Rocafonda. Aquest espai es destinarà a zona verda i equipaments. I acabarem el programa parlant de teatre, i en concret de la Sala Cabanyes. Ara que ha començat la temporada teatral, doncs és bo recordar que la Sala Cabanyes ha estat guardonada en diverses ocasions amb premis pels seus muntatges teatrals. És el cas de l'espectacle Les dones sàvies, basada en una comèdia de Molière que va ser adaptada l'any 1991, fa 33 anys, amb un èxit de públic i de crítica espectacular. El muntatge va rebre premis a la Mostra de Teatre Juvenil de la Fira de Tàrrega, la Fira de Teatre de Tàrrega. El muntatge era, ja ho veuran, curiós, podríem dir que era molt agosarat per l'època i, per tant, doncs, permetia que es valorés positivament en aquesta Mostra de Teatre de Tàrrega. Un muntatge original. La directora de l'obra d'aquell muntatge era l'Encarna Hernández. Recordem que uns anys més tard, en concret l'any 2006, es va fer un nou muntatge d'aquesta obra, de Les dones sàvies, amb un altre repartiment, perquè ja no eren els mateixos actors i actrius, ni tampoc la directora,
que va obtenir també molt d'èxit i també reconeixements, premis en diversos certàmens de teatre amateur. La Sala Cabanyes ha obtingut el premi a la millor direcció per l'obra Les dones sàvies i ha aconseguit la menció especial a la concepció estètica i plàstica. Pel Festival de Teatre al carrer de Tàrrega, Josep Maria Vila, director general de Joventut de la Generalitat, ha fet entrega dels premis de la 8a Mostra Juvenil de Teatre. La Sala Cabanyes, que es va presentar al certamen amb l'obra Les dones sàvies, ha estat guardonada amb el Premi a la millor direcció i ha aconseguit la menció especial a la concepció estètica i plàstica. Josep Maria Cabré ha explicat que la secció juvenil, junt amb la seva directora, Encarna Hernández, van treballar el text a nivell de grup fins a treure'n un muntatge vistós i inesperat, tenint en compte que es tractava d'un Molière. Quan anuncies una obra clàssica, te l'imagines dintre d'un marc que aquesta obra concretament doncs, ha sortit completament diferent del que es preveia, inclús el mateix jurat que ha estat a la mostra, doncs, han considerat doncs, una avaluació d'un treball molt important a nivell dels mateixos actors, doncs, que ha fet possible que d'un text clàssic, com bé enquadrat i tal com és, doncs, es pugui treure un profit tan gran com s'ha tret a nivell d'espai escènic, a nivell de vestuari, a nivell de moviments i d'interpretació, que han fet una creació molt pròpia i molt particular doncs, de cada un dels personatges i en conjunt doncs, del grup en general. El premi a la millor direcció consisteix en un diploma i 100.000 pessetes. A més, el jurat ha atorgat a la Sala Cabanyes un guardó de suport econòmic de fins a 100.000 pessetes per les actuacions que en faci. D'altra banda, s'ha convidat a la Sala Cabanyes perquè en la propera edició del certamen representi les dones sàvies. La directora Encarna Hernández és una persona vinculada a la Sala Cabanyes des de fa 5 anys. La seva tasca dins aquesta entitat sempre ha estat lligada a la secció juvenil. L'any 1988 va dirigir Picarol al País de les Cares Llargues i un any després Somni de Bagdad. Amb el Somni de Bagdad, la Sala Cabanyes prenia part per primera vegada a la Mostra Juvenil de Teatre i aconseguia ser finalista. La Sala Cabanyes no intervindrà en el Festival de Teatre Jove del 1992 perquè la seva celebració coincideix amb els actes del 75è aniversari de la secció teatral de la Sala Cabanyes i perquè els joves actors que han aconseguit aquest premi són estudiants que no poden descuidar els exàmens. En la 8a Mostra Juvenil de Teatre hi van participar 78 grups de tot Catalunya. Encara que no et creguis que pateixo per això. I ara, però ho sé, que governar-vos la intel·ligència us estalvia molts disgustos. Al contrari, jo espero que ens ajudareu. I arribem a la fi del programa d'aquesta setmana. Hem començat parlant de l'inici del curs escolar de l'any 2005-2006 i hem acabat parlant de teatre, del premi que va rebre la Sala Cabanyes pel muntatge Les dones sàvies. Ja saben, cada setmana tenim moltes més notícies per explicar-los, perquè, com poden comprovar aquí darrere nostra, hi ha moltíssimes cintes de vídeo de Betamax, de VHS, DVDs, tota mena de formats, amb les notícies que hem anat explicant-los al llarg d'aquests 40 anys d'història de televisió a Mataró. En volen més? Ja ho saben, la setmana que ve, més.